i avui vos vaig a explicar un llibre de Mercè Viana, de la col·lecció del Micalet Galàctic, a partir de 8 anys. Mercedina, com podeu veure així. Mercedina és una xiqueta que naix d'un ou verd fosforescent, que el troben els ulls llenyes i de seguida el duen a la vella Algena, la més sàvia de tot el poble. D'aquell ou pot néixer una xiqueta amb poders meravellosos, de fer feliç a la gent. Això, clar, si no cau en les mans del mag Severini, el mag més malèvol de tot el món. A mi, personalment, aquest llibre m'ha agradat molt perquè és d'aventures, és molt xulo i té molta emoció. Si voleu saber com és el final, aneu a comprar-vos-lo, agafeu-lo a la biblioteca del col·le, en la biblioteca municipal. Jo no vos el vaig a dir, ahí vos quedem.